Amb la pandèmia són molts els que han deixat de viatjar i n'hi ha que enyoren les sensacions de passar per l'aeroport i pujar a un avió. Per a tots ells, a Taiwan, els han trobat una solució. L'aeroport de Taipei ha creat un servei de viatges falsos. Ho explicam. Els usuaris fan l'embarcament, passen pel control de seguretat, van a les botigues i restaurants i fins i tot pugen a l'avió, però no es mouen del lloc. Dins l'aparell els explicaran les mesures de seguretat contra el coronavirus i després tornaran a casa. L'experiència dura prop de 3 hores i mitja i no tothom que ho dirigi hi podrà participar. Els assistents seran elegits per sorteig entre tots els que s'apuntin a una plana de Facebook.